He posat una carta d'amor. Ja ha fet el cim. M'encanta la part de... Si hi ha neu, torneu cap enrere. Ui! No! Jo sé un que dorm a fora avui. I ets tu. Vale, dame. No em tanca. Sí que fa fred, sí. Benvingudes i benvinguts al vídeo d'avui. I és que esteu en un dels primers vídeos del canal pujant un dels pics essencials de Catalunya. En aquest cas, toca pujar al Puig Sacalm. Sap on queda vostè, el Puig Sacalm? No tinc ni puta idea. No? Ah, seguiré buscant, vale, per aquí? Vinga, passi un bon dia, eh? Adéu. que vagi bé. Adéu. El Puig Sacalm està a aproximadament a uns 1.500 metres i està en la província de Girona, a la Garrotxa. Llavors, el vídeo d'avui, la idea del vídeo d'avui és que pujarem fins a dalt de tot, fins a dalt del Puig Sacalm, d'allà saltarem al Puig d'en Llops i després anirem fins a un refugi, que espero que el trobem, amb la idea de passar la nit allà. Així que, si no us voleu perdre aquesta gran aventura que ens espera durant el dia d'avui, quedeu-vos fins al final, perquè estic segur que ens ho passarem genial. Me frío en las orejas. Tío, yo tengo las manos congeladas hasta con guantes, tío. Hostias. Muy frío las manos. Comencem! Cap on... No sé què ens passa últimament, que hi ha un camí fàcil i... Bueno, de fet és culpa seva, que sempre va davant. Hem fet escalada avui. Escalada des del minut 1. Així em veieu suant. Bueno, dit això, acabem d'arribar al primer pic. Com es diu aquest? Ai, penya. Com es diu el... Altocell Xic. El Tossell Xic. 1.324 metres. Bueno, doncs ara ja ens queden 100 i alguns metres de desnivell per arribar al Puig Sacalm. Allà esmorzarem i seguirem. Sí, ens queden 2 pics més abans del Puig. Ara, quina calor que fa, eh? Mira, no pot caure. Estic suant. Hem de pujar això vertical, ara, pum. Què? Què? Gent, no podia ser un caminet més fàcil d'aquests de diumenge? Això és el que no s'ha de fer mai. Començar a organitzar la motxilla una vegada ja has començat. És broma. Tu mengem un platanillo, no? Quan arribem a dalt, ara, un mus. Sí, o ell el mus aquest. Oh! Xocolata. Xocolata. Una cosa, bona pujada aquesta, eh? Bueno, la que hem fet ara també. Mireu, hem de pujar aquí dalt. Jo ara a dalt crec que em posaré, em trauré el buf i em poso crema de sol. Perquè ara Sí. comença a picar, crec. I queden moltes hores. Mañana. Només portem mitja horeta. Anem bé. Aquesta gent va volant. Sisplau, seguidors, algú vol venir amb mi? Potser no arribo el primer ni el segon. Però arribo, Però estic aquí, eh? I arribaré allà. Aquí som guerrers, espartanos. Mini espartanos.
fa 20 anys. 2 o 3 anys abans. Com l'heu enganxat aquí, aquest pessebre? Per darrere. Ah, té trampa això. Ah, és de l'any passat. Ara ens heu de cantar una Nadala. No en sabem. Vale. Jo no sé ninguna, realment. Acabem de pujar al Puig de Tossell Gros. Ens hem trobat una gent aquí super simpàtics tots. Bueno, ja sabeu, la gent a la muntanya sempre és molt simpàtica i ens han explicat que tenen una tradició on cada any pugen un pessebre i el posen aquí en la bandera. Llavors, us el vull ensenyar perquè és molt xulo. A veure si es veu aquí. I res, hem estat una estona parlant amb ells, esmorzant, i ara farem la firmeta. Recordeu que en molts dels pics, molts dels cims, hi ha una llibreta on podeu firmar i així, doncs, bueno, deixar registrat que heu arribat. I res, gaudirem una miqueta més aquestes vistes tan fantàstiques que us deixaré per aquí i seguirem la caminada, perquè encara ens queda un cim més per arribar al Puig Secal. A veure, hem quedat en que si hi ha neu, tornarem. Mira, mira. Sisplau, mireu això. Bro, mira això. Uepa. Mira. És que és donar-los una miqueta de neu i s'ho passen tan bé, aquests dos. I jo darrere seu vigilant que no es facin mal. Vinga, Arnau, que has de fer feliç aquesta vida. Oh! Sóc un ninja! M'he esquivat la bola. Està ple de neu. Però bueno, s'està molt bé. Hi ha neu, però no fa tan fred. Sí. Bueno, no fa tan fred, només cal veure l'anell. Que va amb una samarreta i ja està. No, però perquè estem caminant. Si no sí que fa fred, però si estem caminant, no. Una cosa, pots jugar amb equip i no ser tan individualista? ¿Abril es Semana Santa o qué? Sí. Es que hay unas vacas muy jugosas. ¿Qué? Unas vacaciones. En plan, ¿pero qué diu? Yo estaba cortocircuitando, la verdad. ¿Eres indio tú o qué? Yo he cortocircuitado, Sí, la neurona ha desconnectat. Arribem a un total de 150 likes, ens en anem a Egipte i fem un vivac allà, a les dunes. Així que és cosa vostra. Ens voleu veure patir? Voleu viure l'aventura amb nosaltres? Doncs ja sabeu. Dónale like. Lesión. Lesión por no darle like. Que pateixo. Hola, què tal? Estem ja a punt d'arribar, se'ns està fent molt curt, però bueno, encara queda un trosset. Adéu. Ara agafo aigua, Així agafo un xoco, tio. Aquestes fotones. Surt la creu i tot, Ja no sé si surto. Sí, no? Sí que surto. Que tens gana, tu? Molta gana, tinc 2 per mi. S'ha agafat 2 d'arròs per ell. Doncs com es diu aquest? M'he oblidat, no sé què dels llops. Puig dels Llops? Aquest recorregut, vale, i cuita els nois del Maresme, i saludeu, i gravo una miqueta tot, Estem anant en direcció al refugi i ens acabem de parar aquí al mig, que hi ha com un corriol
perquè us volem ensenyar el camí que estem seguint. Us hem de dir que no està siguent el millor camí per anar perquè hi ha arrels, pedres, fulles i fang. I sabeu que aquesta combinació mai ha sigut bona. Bueno, va, que ja sembla que això s'acaba. I ara... Opa! Ei! Sembla. Ei, que em sembla que arribem, eh? Ojo! Veig llum. Arnau, no es veu el pal quan graves així? Sí, però, bueno, No, tampoc tant. Ojo! No... Puigsecalm del pas de... Demà podem fer aquesta ruta. Però és per aquí no el refugi o no? No. No, és cap allà. Què? No, mira, la ruta que hem fet ara és de 30 minuts. Sí, La d'allà és d'una hora, una fem hora. la de 30. No, és que poc, crec. Deve estar allà arriba, no? Està allà dalt. Mira, a veure si us ho puc ensenyar. Està. Ai. A veure. Allà dalt, aquí. És per allà. Ara ja en tinc ganes, d'arribar. Faig una petita pausa per recordar-vos que si us estan agradant tots aquests vídeos o voleu més, o simplement voleu donar suport al canal, recordeu donar like, subscriure-us, i si voleu comentar-nos alguna cosa, nosaltres ens ho llegirem. Gràcies i seguim amb l'excursió. I he fet així, he aixecat un peu i el de darrere, al mirar el mapa, ha hecho yupa. Hello! Aquí ni de conya, no? Aquí no. Mira l'altra. Home, aquesta és de puta mana, Aquesta és de... Estem perfecte. Normalment en tots els refugis hi ha una part que és oberta i en aquest cas us ensenyo a on anem nosaltres perquè clar, estem al desembre i el refugi, que és aquest, el refugi està tancat. Però sempre hi ha una zona oberta habilitada per tots els excursionistes i us faig un house tour, un room tour. Mira'ls! Hem de dormir aquí, perquè aquí no cabem. I ara que hem acabat de dinar, anem a fer un cafè i a buscar llenya per passar la nit, perquè ara acaba de baixar el sol i la veritat és que comença a fer fred. Bueno, fet el cafè i ja ben dinat, anem a buscar una mica de llenya per fer foc aquesta nit. I bé, hem estat agafant bastants troncs, perquè tot i que ara fa sol i s'està bé, a la que el sol baixi començarà a fer fred. I mira, tenim allà el Lucas, que m'està ensenyant com està partint tots aquests troncs per poder fer llenya i poder fer foc. T'he portat un tronc llarg, perquè facis amb ell el que vulguis. I dir-vos que, bueno, si esteu en un refugi o esteu fent vivac o el que sigui, i aneu a buscar llenya, important agafar sempre arbres morts, arbres caiguts, totes aquelles branques que no tenen vida, no? Intentem respectar al màxim, i vigilar molt amb els ganivets. Ens estem avorrint i tot això de fusta hem preparat per aquesta nit. Òbviament, no la farem servir tota i en deixarem una mica aquí en el refugi per qualsevol altra persona que pugui venir. Però bueno, mireu tot això, quina barbaritat. I ara ja sí, benvinguts a Esparta Olimpiades. Ara us presentarem cada un la seva llança i després començarem els jocs. He fet una arma amb doble punxa, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. I quin nom li poses? Tifón. Tifón. Sí. Per què li poses Tifón? Perquè és el fill de Gea, que va néixer per carregar-se els déus de l'Olimp. Hola a tots, em dic Arnau, conegut com a Bill Spartan, i us presento a Plutó, la meva superllança. És una llança de punta única, amb fang incorporat, i aquí per agafar-ho millor. Bona tarda, bona nit. Em dic Aitor, conegut com Roure, i el meu llança es diu Tarzan, perquè vaig a caçar jabalí ara mateix. I ara ja sí, comencem
la Esparta Olimpiades i us ensenyo la primera prova del dia d'avui. I és que des d'una distància de 5 metres haurem de clavar la llança en aquest espai d'aquí. Va! I la meva clavat, medio punto! Pot posar per davant. 0 punts, Baldufa, 1 punt al Roure, 1 punt al Hobbit. I farem el desempat. El segon joc de la nit és el llançament de distància. Un total de 5 llançaments per jugador i a veure qui aconsegueix fer la major distància. Unes paraules per als teus fans. Ho he dit, tío. Tifón y yo lo íbamos a hacer. Y aquí está. Enhorabona, Tifón. Aquesta nit t'has guanyat fer el sopar. Se't veu millor cada dia. Hola a tots, estem aquí ja tots a dintre del sac, a punt d'anar a dormir. Us ensenyo una miqueta la situació, a veure si us veu. Sí, no? Sí, crec que sí. I res, passarem la nit aquí, hem fet una miqueta de foc per acabar d'estar calents i no tenir fred. I poc més, ara ja toca tancar-se dintre del sobre i a dormir. Bueno, va, toca posar-se aquí dintre del sac i a dormir. Ens veiem demà. Bona nit. I ens hem trobat a una bona gent que ens ha preguntat si hem sigut els únics que ens hem quedat a dormir per aquí. I efectivament. I haig de dir que sort de les llances barrapals que ens vam fer ahir a la nit, perquè hi ha hagut un tros que estava gelat i tot, ens ha salvat bastant. I ara ja estem arribant al final de l'excursió, portem unes 5 hores 53 d'excursió, una excursió molt xula que ha tingut de tot. Bueno, a veure si encara en cauré. Una excursió que ha tingut de tot, escalada, trossos plans, pujades, baixades, neu, molts pics i acampada, concurs de llances, que ha tingut de tot, ha sigut molt completa. Així que ja, per despedir el vídeo, recordar-vos que si us està agradant tot aquest contingut i ens voleu ajudar una miqueta a seguir aportant-vos el millor de les nostres aventures, recordeu donar like, subscriure-us i ens veiem a la propera. Adeu!
encima. Adéu!